I avui a la Casa de la Vila, com que és dilluns, toca parlar de Calonge i Sant Antoni i avui ho fem amb el regidor de Platges i de Salut del municipi, Raoni Molina. Benvingut de nou al plató de Televisió Costa Brava. Moltes gràcies, bona nit. Gràcies per convidar-me. Parlant així, per començar, molt d'actualitat, tenim alertes per aquests pròxims dies de temporals. No sé, a Calonge, si això us fa patir una mica. Sempre que hi ha temporal fa patir. Sembla ser que el temporal que vindrà per dimecres serà una llevantada i, en teoria, les llevantades piquen fort, però ens aportaran sorra cap a Torre Valentina. Aquests dies hem vist que hem recuperat sorra. Si ve així, serà bona notícia. Si ve maldada, doncs, tornarem a patir els efectes del mal de mar. Perquè recordem a principis d'any que ja els van patir, però dius que segons com bufi el vent, diguéssim, pot ser bo també per les platges. Tradicionalment havien patit sempre temporals que venien entre muntanades o llevantades, que porten sorra, sobretot cap a la zona de Torre Valentina, i ara les últimes que van venir, sobretot com van patir el març, van ser tres temporals seguits que venien de mitjorn Garbí, llavors és un vent que ens afecta perquè ataca molt perpendicularment a la platja. Ara estem veient algunes imatges d'aquest principi d'any. En principi, ara, amb el projecte d'Espigons, que n'hem estat parlant també aquest mes, això, quan estigui en marxa aquest projecte, estigui tot a punt, no hauria de passar més, però no sé si patiu d'aquí a que arribi a portar-se a terme i que estiguin ja els espigons nous. Sí, cada mes que passa és un patir, perquè no saps el que pot passar. No sabem quan començaran efectivament les obres. Sabem que serà a principis del 25, si tot va bé, i ara està acabant la licitació. I a veure com va l'hivern, perquè és quan més patim amb els temporals d'hivern. Perquè, per recordar una mica als espectadors que ho estiguin veient, aquest projecte, què és el que es farà, així, una pinzellada? Sí, el que està ara licitant-se és la construcció de dos espigons que ja existeixen, però es fa una prolongació i una part anirà submergida i una altra part anirà emergida. Llavors és allargar-los perquè puguin trencar la corrent de tota aquesta sorra que se trasllada cap a Palamós a través de les corrents, que no se'ns en vagi i que quedi retinguda pels espigons. Llavors seria una manera de tallar aquests espigons, de tallar aquestes corrents i la sorra se'ns acumuli a Sant Antoni. A veure si podem parlar aviat ja d'aquest inici d'obres, també ja tornaràs a venir a plató per parlar-ne. Hi ha més novetats de platges, de fet ara parlarem perquè tenim una llarga llista, però precisament aquesta setmana ha entrat en vigor la primera ordenança d'ús i gestió de platges, que engloba moltes normes noves. Explica'm una mica quines són les més destacades. Sí, la diferència que hi ha actualment amb aquesta ordenança, el que teníem fins ara, que hi havia una de policia i bon govern, hi havia tres articles en diferents punts que quedaven curts, diguéssim. Llavors ens hem equiparat a altres ajuntaments que són referents a nivell estatal i anant a nivell local a Catalunya, diguéssim, vaig dar-vos un exemple, que ja tenia una ordenança de platges. Llavors la idea és poder donar solucions a problemes que ens trobem constantment. Jo vaig treballar 5 anys a platges com a socorrista, he viscut moltes problemàtiques al dia a dia i des d'ençà que farà 7 anys, el coordinador que tenim actualment a Calonge i Sant Antoni es troba amb les mateixes problemàtiques que perduren. Llavors l'ordenança és una manera de regular, no és privar de les llibertats de la gent, que molta gent ara aquests dies comenta de xarxes, és que al final no podrem ni respirar, que és tot el contrari, és quan hi ha un problema, doncs que puguem tindre una eina per donar solució o per poder sancionar quan ens ho trobem, que a vegades hi ha hagut algú que ha enganyat algú amb un arpó, que ha pescat i ha enganxat algú a la zona de banyistes quan està prohibit, o gent que fa botellots i acaba rebentant les ampolles de vidre per fer la gràcia a la sorra de platja. Llavors, totes aquestes problemàtiques que ens hem trobat és l'única manera de fer-li front i evitar que ens trobem en aquests casos. Clar, si no es podien sancionar, entenc. No es podien sancionar, no quedava ben regulat i per exemple, una cosa que el nudisme, que el nudisme, si no està regulat, en teoria és lliure a tot arreu. I ha regulat ara que la platja de la Cala de Roques Planes, que fins ara sempre havia sigut nudista històricament, però no estava regulat, no hi havia cap lloc que digués aquí es pot practicar el nudisme, serà una cala compartida amb nudistes i no nudistes, però està regulat. I, en canvi, a la platja, per exemple, tenim l'espainador, que lavaven les famílies amb els infants, doncs allà estarà prohibit. Fins ara, si algú volia fer nudisme integral, no se li podia sancionar. Són cosetes del dia a dia que ens donaran eines, més que res, per poder fer front. Que algunes sí que són de convivència, com, per exemple, que hi haurà una zona sense fum, o, per exemple, la prohibició d'aparells de música i així, i altres també són per seguretat, perquè també he vist que també es podrà sancionar, per exemple, gent que s'estigui banyant amb bandera vermella, que això també ho hem vist en molts casos, que els veus i dius, algun dia passarà alguna cosa, no? Correcte, com que tampoc ho teníem regulat, la bandera vermella, si el servei de socorrisme o la policia local deia algú que havia de sortir de l'aigua perquè hi havia bandera vermella,
Doncs fins ara no es podia sancionar aquella persona que feia cas omís. Llavors, ara hi haurà una sanció i si a més posa en perill la vida de tercers perquè l'han de rescatar, doncs llavors la sanció és molt més greu. Per exemple, també tenim ara últimament, que hi ha el Padel Surf, que ha anat a més, doncs està també regulat, que fins ara tothom podia anar per on volgués i ara hi ha l'obligació de que has d'entrar i sortir pels canals d'entrada i sortida i no anar per on tu vulguis i llavors també evitem que hi hagin accidents, no? Amb les banyistes, més que res. I, per exemple, la platja sense fum doncs, serà un espai que és on tallar l'espai nadó i els inflables de la platja, que és un espai més familiar, doncs limitem una zona on les famílies puguin anar amb els infants o sense infants, la gent gran, tots els públics, que sàpiguen que en aquella platja doncs, està prohibit fumar. Com tindrà la seva zona. Al final és intentar trobar un equilibri i una convivència. Perquè la gent conegui tota aquesta normativa, no sé on pot trobar tot el que és la normativa, les prohibicions, el que està permès i així. Sí, en la pàgina web de l'Ajuntament estarà penjada, ara aquests dies està penjat en el tauler virtual perquè s'ha aprovat, però passarà a estar en el llistat de totes les ordenances que es poden trobar a través de la web de l'Ajuntament. Ara parlarem dels pressupostos del 2025, que s'han d'aprovar aquest cap de setmana, però crec que encara queda alguna cosa pendent del pressupost del 2024, perquè fa platges, no sé si alguns lavabos i algun... Sí, nosaltres acabem de licitar, que aquesta setmana passada s'ha trobat el licitat que ha guanyat la convocatòria. Doncs tenim dos lavabos públics que aniran, un a la plaça de la Pau, que està a la platja del Monestri, i l'altre aniran a l'Espai Nadó, a la platja de Sant Antoni, per donar servei, en teoria hauria de ser tot l'any. O sigui, la intenció és poder obrir i oferir uns lavabos tot l'any, no només limitar-ho a la temporada d'estiu com era fins ara. Llavors ja en aquests dos lavabos, aquestes que s'hauran de fer per poder connectar a xarxa, que sempre havíem tingut lavabos que anaven amb dipòsits i policlins, no? I ara no, anirà connectat a xarxa directament amb aigua potable. I després també tenim tres torres de vigilància de socorrista que hem licitat, que seran amb millors pels treballadors del servei de socorrisme, que els socorristes puguin treballar en millors condicions. Ens tindran més espai d'ombra, no hauran de saltar a doble alçada, estarà amb una rampa. En són normatives que seran vigents de cara al 2026 a tot Catalunya, perquè encara no està regulat, però ja aquest any ens han fet unes recomanacions. Seguint l'estela de les Illes Balears, doncs anem per aquest camí. Us avanceu una mica perquè acabarà arribant, no? Sí, perquè si has de fer una inversió, almenys que la inversió ja sigui de cares al futur i preveient això. Si en un futur també guanyem sorra a la platja amb totes aquestes obres, doncs ja hem de preveure tot això. I també una instal·lació d'un parc de salut, pot ser? Sí, això anirà a tocar de la platja. Anirà en el que és la riera de Torreventina, on desemboca la part de Torreventina. Llavors, la riera de Calonja, perdó. I al costat anirà un parc de salut de cinc elements d'elíptica, de bicicleta, de fer exercici per braços. I la intenció pel 2025 amb els pressupostos, si no hi ha cap incidència d'última hora, doncs hi ha previst fer un espai infantil també a la platja i un espai de calistènia. Llavors, que tots els públics trobin el seu espai i tothom pugui fer un ús. El 2025 també la zona que és del bany adaptat, diguéssim, que és referent, té molt d'èxit cada any, a l'estiu anem a cobrir, veiem que la gent que en fa ús està molt contenta, es trasllada, ara mateix està a Torre Valentina, no? Sí. Va a l'Espigó Costa Brava. Sí, això per què? Doncs, com has dit, és un referent a tot Catalunya, hi ha gent que ve d'altres municipis costaners que venen expressament a fer el bany adaptat a Torre Valentina i ara, els últims anys, hem anat patint un deteriorament de la platja, no? Falta de sorra, han sortit moltes pedres a la vora del mar quan entres, l'accés cada vegada fa més pendent, quan hi ha mala mar, que hi ha bandera groga, se suspèn el servei, llavors vol dir que hi ha molts de dies. Per exemple, aquest any encara hem tingut sort, però l'any passat una mitjana que m'assembla de 20 dies de tot l'estiu que es va haver d'anul·lar. Llavors arribava gent a la platja i se'n tenia que tornar perquè no podia disposar del servei. Doncs la previsió que tenim per l'estiu que ve és traslladar-ho cap a l'Espigó Costa Brava, entre l'Espigó Costa Brava i l'Espigó del Mig, però centrat en l'Espigó Costa Brava i com que està més protegit, doncs la intenció és poder fer els 90 dies de servei d'estiu, donar el bany. I també en millors condicions, en incorporar nous elements, i bueno, que si continuï sent un referent i si pot ser a nivell estatal i internacional, doncs encara més bé. Que ja ho és, perquè de fet amb la de gent de fora que ve, ja dius, de municipis, però també el que és gent que ve a passar les vacances i que també en fa ús, no? Recordo molts estius de parlar amb alguns usuaris de dir que si no, no podria banyar-me o em seria molt difícil i aquesta ajuda també va bé pels de casa i pels visitants, no entenc? Sí, i a més que nosaltres al servei de socorrisme
en el contracte contempla ja que hi ha dos socorristes que ofereixen el servei i fan l'acompanyament. Hi ha altres indrets, com tenim l'exemple de Palamós, que ofereixen el bany però no ofereixen aquest acompanyament. Llavors, la sort és aquesta, que t'ajuden a entrar, t'ajuden a estar dins de l'aigua si fa falta, si no tens un acompanyant o si ningú te pot... Encara que el portis acompanyant i no estigui en condicions d'ajudar-te, doncs t'ajuden a entrar, a sortir i tantes vegades com facin falta, perquè a vegades hi ha llocs que vas, fas una entrada i prou, i has d'anar amb gent. Aquí no, aquí tenim molts banys durant tot l'estiu i gent que repeteix dia rere dia o fundacions que venen expressament i ja es desplacen, i llavors hem de continuar en aquesta línia. Pel que fa al camí de ronda, s'ha de fer alguna actuació en els pròxims mesos? Sí, camí de ronda tenim previst ara també. Hem contractat per fer una reparació de llocs que hi havia incidències que s'havien causat desperfectes, doncs que s'han de reparar amb talls de barana de fusta i així, i també col·locarem les indicacions de tots els accessos a les cales, que estaven força deteriorats, perquè ja portaven bastants anys, i bueno, està bé que totes les cases estiguin referenciades, i això ja està... abans del final d'any estarà instal·lat. Ja veurem les noves senyalitzacions. Correcte. No? Regidor, anem a parlar ara de salut, com deia, més regidor de platges, però també de salut. Sobretot del pla de salut, que en vam parlar fa uns mesos quan vas venir. No sé ara mateix si segueix en marxa o que en quin punt està l'elaboració d'aquest pla. Sí, bueno, el pla de salut ha sigut un treball durant tot aquest 2024 que ja teníem a Calonge Sant Antoni una taula de salut que es va crear pel Covid. Llavors, ens va facilitar molt la feina, perquè aquesta taula de salut ja està composada per gent de l'ABS, de l'àrea bàsica de salut, hi ha personal del CIBE, dels CAPS, doncs també tenim tècnics de l'Ajuntament i polítics del govern. Llavors, a l'hora de fer el pla de salut ens és molt més àgil. I ara estem en un punt que estem ja perfilant el que és el perfil de salut, que és aquesta primera part, i sí, la setmana que ve tenim l'última reunió ja per concretar els punts, i després ja, de cara al 4 de novembre, tenim una jornada que ja és per fer propostes de cara al pla d'acció, basant-nos en el perfil de salut que tindrem, i després el dia 4, si no canvia la data, tenim previst que a les 6 de la tarda a la sala de plens hi haurà una jornada oberta a tothom, no?, a tota la població, perquè puguin fer propostes concretes encarades a aquest pla d'acció. Això el 4 de desembre, eh? El 4 de desembre, correcte. Llavors, si tot va bé, a finals d'any ja tindrem el pla finalitzat i ja estarà totes les propostes recollides, i el bo és que tindrem una bona radiografia de l'estat del nostre municipi, i de cara al 2025, a principis, farem la presentació de tot el pla. A més, és clau que hi participi gent, com has dit, de diferents sectors, i la pròpia ciutadania també, perquè així teniu com tots els punts de vista, no? Correcte. Aquí hi ha participat des de Policia Local, Protecció Civil, AFAs de diferents escoles, de residències de gent gran, farmàcies, població en general, després hem tingut tot el personal dels CAPs, infermeres, metges, tècnics de medi ambient, tenim de turisme, no, ara s'incorpora d'igualtat, tenim d'ensenyament, o sigui, hi ha... Tot una mica. Tot un diferent repertori de diferents àmbits. I la gent que vulgui formar part d'aquesta reunió del 4 de desembre s'ha d'apuntar d'alguna manera o simplement ve allà a les 6 de la tarda? Sí, uns dies abans ja farem per xarxes perquè s'apuntin millor que avisin, perquè sapiguem un pronòstic de la gent que assistirà, o per la pàgina, pel correu electrònic de l'Ajuntament, o trucant al telèfon de l'Ajuntament, i que puguin demanar assistència aquell dia. Ja ho recordarem uns dies abans, així també, si algú no se'n recorda, els hi farem memòria. Regidor, per qui no ho sàpiga, què és un pla local de salut o quin és l'objectiu d'un pla local de salut? Bé, el principal motiu és poder recollir totes aquestes dades quantitatives i qualitatives de l'estat de salut del nostre municipi i poder tindre un diagnòstic de com ens trobem en comparació a tot el que seria la comarca, la província o fins i tot a nivell estatal. Llavors, sapiguem quins són els nostres punts forts, quins són els nostres punts dèbils, i arrel d'aquí poder desenvolupar tot el pla d'acció, que és totes les iniciatives a futur en relació a les mancances que puguem tenir, o a vegades no són mancances, a vegades són coses que s'estan fent bé i s'han de reforçar o continuar fent, o coses que veiem que no funcionen i s'han de canviar. Doncs l'objectiu a futur és que aquesta taula de salut pugui acabar ser un consell assessor del govern, que pugui dictaminar opinió de dir... Perquè al final la salut està a totes les regidories, no? Sempre relacionem tot salut al benestar de quan estàs malalt o estàs bé, no? I no, al final totes les regidories tenen una implicació directa o indirecta en tema de salut. Llavors és això, de cara al futur, que tots es tinguin en compte arrel del pla de salut.
I encara parlant de salut i també de cares a futur, recordo a principis d'any que vam visitar amb l'alcalde el que ha de ser la zona on hi haurà el nou CAP de Calonge i Sant Antoni. Recordo que en aquell moment estava en obres, crec que, de l'accés, sí, i que s'acabaven de donar els terrenys, no? En aquest cas, crec que la construcció no pertoca al consistori, però una mica aquest projecte, no sé si teniu timings. Sí, no, hem tingut alguna reunió, però encara no tenim timing així a curt termini. Sabem que pot anar encara a 2 anys o així, però està per veure. El que sí que es va fer a les obres per part de l'Ajuntament, per l'accés, per poder entregar al departament que pugui iniciar les obres quan consideri oportú. Ja hem tingut reunions per veure si es desencalla aviat i sembla que la cosa va bé. Com de necessari és un CAP que està més entre un nucli i l'altre, no? Entre Calonge i Sant Antoni, just ben bé al mig? Clar, ara mateix tenim 2 CAPs, una a Calonge i una a Sant Antoni, que no són consultoris, perquè ja són més grans, ja són CAPs. Passa que a vegades hi ha mancances. El doblar el servei sempre dificulta que ho tinguem tot, no? A vegades hi ha gent que se m'aqueixa. A Calonge no tenim el servei de pediatria, perquè està a Sant Antoni. I a Sant Antoni tampoc visita cada dia, i a vegades, depèn de què, t'han de derivar a l'Hospital de Palamós. Llavors, el tenir un camp nou amb unes instal·lacions noves, concentrar tot el personal, apareix, la mateixa direcció de l'ABS ens ho diu, si ho tenim tot concentrat ens ofereix una possibilitat d'oferir un servei molt millor i concentrar-ho tot allà. Després hem de connectar-ho en transport públic, que hi hagi una altra freqüència entre Calonge i Sant Antoni, i jurlo que és el punt mig, no? Que és on s'ubicarà el CAP, que tothom pugui accedir fàcilment. Ah, també el que deies, que totes les regidories van una mica lligades, perquè en aquest cas també parlem de salut, però es necessitarà precisament mobilitat també per poder-hi arribar. Per tant, també en aquest sentit, la suma de totes les regidories fan que tot funcioni. I entre via pública, mobilitat, urbanisme, és que tot acaba sent un factor clau en salut. Com dèiem, encara no tenim timings, però no sé si de cara a 2025, 2026, més o menys, que creieu que almenys que quan puguin començar les obres o no se sap? Començar no sabem, però si tot va bé, pel 2026 podem veure 26. Una mica la llum. Esperem. M'anticipo una miqueta, però esperem pel que sí, hem sentit, a veure com acaba. I en aquell espai hi va CAP, però també hi va algun altre equipament? Hi ha equipament municipal que s'ha d'acabar de decidir què és el que hi aniran allà, perquè els terrenys són municipals i encara hi havia una primera previsió que volien fer unes pistes de pàdel, però això de moment està, no se sap què acabarà siguent. Però sí que són instal·lacions que aniran anexades al CAP, però que seran municipals. Doncs, regidor, jo crec que hem repassat una mica els temes de més actualitat, tant d'una regidoria com de l'altra. No sé si ens deixem alguna coseta. No, jo crec que no. Moltes gràcies per convidar-me. És un plaer tornar a estar aquí amb vosaltres. I la propera vegada, doncs, espero tenir més notícies i més novetats i bueno, que es vegi que la feina es fa i es continua fent. Home, hi ha hagut feina, eh? Perquè hem repassat aquí tot de coses així dels últims mesos. Ens veiem des d'abans d'estiu i déu-n'hi-do, eh? I sembla que no, però les coses costen de fer. A vegades un vol córrer i tot té el seu timing. I bueno, arriba a final d'any i satisfet amb la feina. I més amb coses d'obres i així, que ho voldries ja per demà i al final s'han de seguir uns tràmits, uns processos, que va al seu ritme, no? Correcte, tot va al seu ritme i nosaltres volem córrer i no pot ser. Tot va com va. Ens retrobem d'aquí uns mesos i posem una mica més a dates, a veure si podem anar avançant cosetes i novetats. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres.